Bé, ara anem a veure, una vegada tenim el formulari ordenat, quines opcions tenim per compartir-lo. La primera és a partir de la part inferior que posa enviar el formulari. Aquí tenim l'enllaç. Aquest enllaç el podem copiar i el podríem enganxar en qualsevol espai web, blog o enviar-lo a través d'un correu electrònic. Fins i tot teníem aquí l'opció insereix, on ens dona un codi web que hauríem d'enganxar en l'espai web per tal que es mostrés el formulari encastat amb una mida i una alçada determinada que es poden modificar. També es pot compartir a través de xarxes socials o es pot enviar un correu electrònic posant les adreces a les quals l'enviem i fins i tot podem escollir aquestes adreces entre els nostres contactes. Tenim les opcions d'incloure el formulari en el correu electrònic, aquesta està activada per defecte, i la de vull rebre una còpia del correu en cas que així ho vulguem. Fins i tot podríem personalitzar el missatge i l'assumpte, el títol del correu electrònic i el seu contingut, amb una breu descripció per tal d'orientar les persones que rebien el missatge sobre el seu contingut. I a més, automàticament ja s'inclouria un enllaç al formulari. Normalment, les formes més utilitzades és l'enviament de correu electrònic, però encara més i tot, la més simple és la de copiar l'enllaç i enganxar-lo allí on vulguem que sigui accessible, ja sigui una web o a través del redactat d'un correu electrònic que enviarem. Una altra manera de fer-ho és agafant a la part superior, mostra el formulari actiu i aquí ens apareixerà el formulari tal com el veuran els usuaris quan l'hagin d'omplir. Llavors es tracta d'anar a la part superior del navegador i copiar l'adreça URL d'aquesta pàgina. I aquesta és l'adreça que enviaria o que enganxaria en una pàgina web, en un correu electrònic, etc.